La pianista que sentim i que veiem és la Laura Ferrer. És una pianista que combina l'instrument amb les matemàtiques. Aquesta sorpresa no us l'esperàveu, per acabar avui la tertúlia, però ja sabeu que m'agrada cuidar-vos, i hem vingut un matí... Jo m'esperava que em posés el baltònic, que m'espantava. Però, no, hem canviat de registre. Com ets, Barbeta? Hem canviat de registre. A mi ja sabeu que m'agrada combinar l'actualitat amb altres coses i aquesta avui val molt la pena. Ja ho veureu perquè ens ho explicarà la Cristina Macias, que és amb ella, i ens explicarà aquesta relació d'aquesta pianista tan jove, a més, amb les matemàtiques. Cristina, explica'ns, quina és aquesta història? A veure, Laura, és que em sap greu interrompre-la. Però escolta'm, al plató estem molt intrigats perquè sabem que tu ets llicenciada en matemàtiques, graduada aquí a l'ESMUC, a més has fet un màster de piano a Londres, i tu dius que les matemàtiques i el piano conflueixen. Sí, conflueixen. Què tenen a veure? Aviam, aquí tenim una partitura, tot i que tu toques sense. Sí, jo sempre toco de memòria i una de les coses que m'ha ajudat a les matemàtiques és precisament a poder tocar de memòria la música contemporània. Això de les estructures matemàtiques, aquí tu on les veus? Sempre aquesta partitura es veu molt clarament que hi ha una nota que sosté contínuament, és un mi bemoll, i això el que fa és que divideix el piano en dues parts, divideix el teclat en dues parts. Llavors el compositor el que ha fet és que, a partir d'establir com a eix de simetria aquest mi bemoll, ha disposat el si bemoll i el la bemoll, que estan a bandes oposades del teclat, a una distància equidistant. I aquest patró el va mantenint, és a dir, va disposant notes que són equidistants respecte a l'eix de simetria central i, per tant, si tu veus això al principi, doncs ja pots establir una relació entre les notes i t'és molt més fàcil memoritzar. Segur? Sí, això és una simetria. I ho entén algú més, això? El compositor, però jo, a veure, això és una cosa que quan ho expliques, o sigui, si no t'hi fixes al principi pot semblar una partitura molt complexa, però si et fixes en aquests detalls, doncs és molt més senzill. Endavant el que fa és que aplica aquest mateix principi... Aquí, no? Aquí, i llavors això comença a complicar-se i la simetria ja no és una simetria simple al centre del teclat, sinó que passa a ser fractal perquè s'estableixen nous centres de simetria. Vale. A veure, Laura, tu això quan ho vas descobrir? Jo això ho vaig descobrir quan vaig començar a muntar aquesta obra. Jo al principi pensava que era una peça dodecafònica perquè vaig observar que hi havia una sèrie de notes. O sigui, sèrie dodecafònica vol dir que són les 12 notes d'una octava. I a partir d'aquí jo pensava que era això i després vaig observar que hi havia aquesta simetria i llavors ho vaig començar a analitzar i vaig veure que era... Sí. Però és a dir, tu veure matemàtiques, diguéssim, fórmules, estructures matemàtiques a dins de les partitures des de ben petita? No, va ser quan vaig començar a estudiar la carrera de matemàtiques, que ja em van dotar d'unes tècniques que després, quan les vaig aplicar a la música, i en particular a la música contemporània, me'n vaig adonar que podien ser molt útils per simplificar les partitures. I escolta'm, estem a l'ESMUC. Tu creus que aquest mètode que tu has après pel teu compte, els mestres el poden aplicar per ensenyar? Si el desenvolupo més, sí. Jo crec perquè un dels problemes que tenim a la música clàssica, no només la contemporània, és que no s'ensenya a memoritzar. Cada alumne ho ha de fer pel seu compte. Llavors aquí tenim un gran buit en termes de que no hi ha cap metodologia ara mateix. Jo no en sé de les matemàtiques les tinc oblidades i de piano no en sé, però si jo vingués a la teva primera classe i tu fossis la meva professora, què hauria de començar fent? Per començar hauríem d'establir quina és la relació entre el que veus escrit a la partitura i el que hi ha al teclat. Però què em faries tocar primer? Et faria tocar una escala. Per on començaríem? Pots començar per l'escala de do. Llavors t'ensenyaria com has de disposar els dits sobre el teclat per poder-ho fer bé, etc. I després com això ho pots veure escrit a la partitura, perquè el més important és que siguis capaç de llegir. De fet, la música és com un llenguatge, llavors tu també necessites llegir-ho a partitura. A veure, tu, Laura, m'han dit que practiques entre 7 i 8 hores cada dia. Sí. Des dels 5 anys. Bueno, als 5 anys no estudiava 8 hores cada dia, feia moltes coses, però des que vaig entrar a l'ESMUC, sí. Els teus pares et van apuntar música per allò d'endreçar una mica el cervell. Sí, bueno, perquè la música dona moltes qualitats a una persona. Molta disciplina, molt de rigor, i això doncs, sempre va bé. Encara que no t'hi dediquis professionalment, és una cosa molt útil. Als 27 anys et quedes a viure a Londres? Sí, de fet, ara he estat acceptada a Birmingham a una residència musical d'1 any i de moment estaré allà aquest curs. I treus disc? Sí, el disc de fet ja el vaig treure, es diu The French Reverie i és una introducció al piano contemporani francès per al públic general, per tot aquell que vulgui anar més enllà de la música clàssica convencional. I ja per acabar, a veure, algú que vulgui aprendre a tocar el piano, les matemàtiques el poden ajudar, i algú que vol aprendre matemàtiques que li costen, la música el pot ajudar? Jo crec que les matemàtiques, la gran virtut que tenen és que són molt abstractes i per tant les pots aplicar a qualsevol cosa.
En el cas de la música, de fet, aprendre a tocar una obra musical és solucionar un gran problema, i les matemàtiques són la millor eina per solucionar problemes. Llavors, l'únic que s'ha de desenvolupar més, que encara no, o sigui, les dues disciplines encara estan molt separades, és veure de quina manera, que és una de les coses que jo estic fent ara, és veure de quina manera podem utilitzar les tècniques matemàtiques per tal de simplificar la música i que ens sigui molt més fàcil aprendre a tocar una obra o memoritzar-la. Doncs mira, com que dius que ajuda a solucionar problemes, per què no ens toques una altra peça? Solucionem els problemes que tinguem per endavant i Lídia, tu mateixa, jo ja... Mira, agafo la partitura, et deixo, Vinga, gràcies. No, la començarem a escoltar, però vaja, espero que haguem despertat vocacions matemàtiques i musicals, les dues alhora avui, A veure com sona. Ara sap greu tallar-ho, això, però ho hem de fer. I tot de memòria, ens ha explicat, efectivament, la Laura Ferrer. En fi, un cap ben endreçat segur, en matemàtiques i música. Jo sempre he pensat que entre aquestes partitures complexes i aquestes fórmules a la pissarra que utilitzen, per exemple, la física quàntica... Sí. Alguna relació hi havia. Estructures, són estructures. Efectivament. És una observació del món renaixentista. Totalment. El periodisme no té això. No, tan endreçats no estem. Jordi Barbet, de Ferran Casas, Milagros Pérez d'Oliva, Fàtima, també gràcies per ser aquí al final. Nosaltres ho deixem aquí.